Bueno, yo creo que la primera cuestión importante a resaltar de la revolució soviètica va ser que per primera vegada va haver una revolució feta, organitzada, promoguda per les persones que vivien del seu treball. Perquè altres revolucions que havien hagut abans, com la Revolució Francesa, els seus protagonistes no eren tant la gent que vivia del seu treball, sinó gent que defensava la propietat privada com un dels elements clau dels processos de canvi. No? Jo crec que hi havia una crisi econòmica i social i política fortíssima arreu del món i tinc la sensació de que d'aquesta crisi tan grossa, tan aliàdica a nivell econòmic, social, polític, venia adobada per una guerra que era una guerra injusta entre Rússia, els tsaristes, i Alemanya. Aquests dos temes grossos, la crisi econòmica i social a nivell mundial i, per una altra part, la realitat de la guerra, que era una guerra sense sentit per a la gent que vivia del seu treball, va crear el cald de cultiu perquè pogués haver-hi un procés de revolució de les característiques que va haver-hi. El context és molt complex, és a dir, hi ha unes causes que jugaven a llarg termini i que un dia o altre, evidentment, haurien comportat un canvi, però també està clar que els problemes amb els treballadors, problemes amb la gent que reclutada per anar a la guerra, problemes amb els camperols i la terra, van, per una banda, aguditzar-se per les conseqüències mateixes de la guerra i, per altra, l'enfonsament de l'aparat de l'estat imperial va acabar d'ajudar que aquesta conjunció de malestars pogués ser conduïda pel partit bolxevic cap a un canvi revolucionari en aquell moment, de manera que jo penso que hi ha dues coses a jugar. Una és el que a llarg termini representava el fracàs de la societat russa per modernitzar-se i per satisfer mínimament les exigències de la societat i, per altra, evidentment, l'enfonsament que comporta la guerra, que és la que deixa l'espai lliure perquè es pugui produir el moviment revolucionari. Bé, jo crec que per parlar de la revolució del 17 hem de tenir presents tres factors molt importants. Un és la guerra, que la guerra engendra revolucions, perquè és tremendament injusta en si mateixa. La segona és que aquesta guerra va ser el context d'una exacerbació de les contradiccions imperialistes i, per tant, l'imperialisme en aquella fase, una fase també de globalització en l'any 17, doncs va donar les circumstàncies objectives perquè es pogués fer la revolució. I la tercera va ser l'enorme desigualtat que hi havia a la societat russa de l'època, una desigualtat que s'està recuperant ara amb també les contradiccions de la globalització i com no es fan polítiques de repartiment de la renda ni de la riquesa, sinó que cada vegada els rics són més rics i els pobres són més pobres. I això s'està veient i això està produint també noves guspires revolucionàries que, per sort, estem presenciant i estem veient. La fan els camperols, els treballadors, la classe obrera de Petrograd, els soldats, els homes i les dones. Aquests van ser, de veritat, els que van fer la revolució. Per tant, el context era aquest i qui va fer la revolució va ser fonamentalment les persones. A mi
mi em fa l'efecte que tot el segle XX, tota la història del segle XX està marcada per la Revolució d'Octubre. La Revolució d'Octubre marca un tombant nou de caràcter mundial, per bé i per mal, és molt determinant per la història del segle XX. Però el que és cert és que la revolució soviètica posa sobre la taula una cosa que fins a aquell moment no s'havia mai plantejat de la mateixa manera. Era possible no solament pensar en una societat més igualitària, amb més capacitat distributiva a nivell equitatiu, i no solament paritari, sinó equitatiu, reconeixent les diferències dels diferents col·lectius, sinó que, a més, aquesta idea, aquest poder pensar aquest món nou, també va fer possible o va permetre que s'anessin concretant determinades accions. I aquí és on apareix, diguem-ne, el gran canvi en la Revolució Russa, que suposa la Revolució Russa, que és plantejar la possibilitat de que les coses poden canviar. Jo crec que un factor molt important també és que per primera vegada, des d'un punt de vista de concessió, es va donar un protagonisme a el que podríem dir no la gent que tenia propietats o la gent que estava afiliat a una organització política. Per posar un exemple, Lenin en el seu moment va dir una frase, que la frase fue todo el poder para los soviets, que fue lo que podrían decir la gran consigna que significó el cambio, los procesos de cambio, y dijo eso, todo el poder a los soviets. Podía haber dicho pues, todo el poder para la fracción bolchevique del Partido Socialdemócrata Ruso, que era pues, la organización política en la cual él militaba. Él no planteó eso, planteó todo el poder para los soviets, que yo creo que lo que estaba expresando es de que la sociedad civil, els treballadors, la gent, per dir-ho d'alguna manera, a lo millor sense la necessitat de que pugui estar afiliat a un partit polític o que tingui pues, això, una propietat determinada d'una empresa, poden ser protagonisme amb els processos de canvi. I aquí jo crec que va aparèixer una concessió, una idea dels bolxevics i sobretot de Lenin, que va ser aquesta teoria de l'eslabón débil de la cadena imperialista. En toda esta situación que había a nivel mundial, había un debate entre lo que podíamos decir las fuerzas que se reclamaban de izquierda, que se reclamaban anticapitalistas, que reclamaban que las cosas tenían que cambiar para mejorar. Va a aparecer esta idea, ¿no? Y es de que los procesos revolucionarios podrían avanzar allá a donde el capitalismo podía ser más débil.